Un diumenge assolellat va treure al carrer riuades de gent per gaudir d'una diada de Sant Jordi marcada per l'èxit del llibre ebrenc. Ja des de primera hora del matí, un públic familiar va començar a remenar llibres i roses, com va ser el cas d'Amposta. Sempre seguim la tradició i hem de comprar un llibre per a cada un de la família. I en això hem vingut. Després també ens hem fixat en autors de la zona, autors del territori, i els hi hem comprat també a autors que coneixem d'aquí del poble. A mig matí, a la llibreria 2 de Viladric, de Tortosa, no hi cabia ni una agulla. Va ser el punt neuràlgic del Sant Jordi Tortosí, on els autors locals no van parar de signar llibres. Molt animats, sobretot increixendo, ha començat tranquil al matí, és diumenge, la gent s'ha aixecat tard, però ara al migdia doncs està això a tope i bé, amb il·lusió com sempre. I per tant, avui estic molt content veure, primer, el moviment que hi ha a Tortosa, impressionant, cosa que és infreqüent, desgraciadament, no? Després una gran quantitat d'escriptors ebrencs, i després he vist la companyonia que hi ha aquí, té els escriptors, que sembla que tenen moltes ganes de fer coses en comú, de tindre un bon sentit del que són aquestes terres. Cap al migdia, a l'hora de l'aperitiu, les terrasses s'anaven omplint de gom a gom i era també el moment de màxima afluència. Estàvem venint cap aquí, cap al castell, i pues, hem estat mitja hora per arribar a trobar-nos a tothom. Tan bo va ser el matí que, a hora de dinar, ja pocs quedaven sense llibre i poques sense rosa. Tot i que segueix manant la tradició, avui dia ja són cada cop més les dones que volen doble regal per al dia de Sant Jordi. Les dues coses. Jo una rosa perquè m'agrada, però un llibre també. Una rosa, a mi que no m'agrada llegir, doncs prefereixo una rosa. Ja igual, una rosa sempre queda molt bé i és un gest molt bonic.